Querido equipo Sirecovi, he recibido vuestra carta y me ha alegrado de saber que no estoy solo tras estos muros. Aquí las cosas no andan bien, no paran de amenazarme, me putean, me cachean la celda sin estar presente, me leen el correo. El Sirecovi és un sistema de registre i comunicació que pretén garantir el respecte i la protecció dels drets humans a Catalunya. El sistema s'activa davant la comunicació d'un possible cas de maltractaments, tortures o altres vulneracions de drets en espais de privació de llibertat o a la via pública per algun agent de l'autoritat. L'equip procedeix a entrevistar-se amb la víctima per a validar i registrar el cas i, si es considera pertinent, s'alertarà a institucions públiques competents i organitzacions socials per iniciar procediments de protecció. La existencia de grupos de apoyo en el exterior resulta fundamental para las personas presas cuando éstas sufren algún tipo de abuso, como por ejemplo el encarcelamiento alejado de las familias, la falta de asistencia sanitaria, el aislamiento prolongado e incluso los propios malos tratos. Quan una persona es veu privada de llibertat, el patiment es fa extensiu a la resta de la família. El 18 d'octubre de 2016 va morir el meu fill en aquesta presó d'aquí al darrere. El gran dolor, la manca d'informació, la sensació de soledat, d'abandonament, va deixar la meva família completament desolada. El Sirecovi funciona gràcies a un equip humà que exerceix la seva tasca en gran part de forma voluntària. Per refermar el projecte i assegurar la seva sostenibilitat, necessitem ara del vostre suport. Entre totes, podem aconseguir situar un cop més a Catalunya com a referent en matèria de drets humans. Herramientas como la del Sirecovi son de gran ayuda para llevar a la práctica la normativa internacional y para garantizar los derechos fundamentales de las personas privadas de libertad.